Sí, hem guanyat el primer partit de la temporada, gesta nova, aquí a casa, 3-0, tot, quasi bé tot sembla perfecte. Una primera part molt bona i una segona que donava la sensació que estàvem una mica relaxats. Fins a la part final que hem fet els dos. Bueno, la veritat és que penso que l'equip ha acusat, com acusats. Si haguéssim perdut no hagués dit això, però havent guanyat ho puc dir perquè no és cap excusa. Crec que l'equip no ens hem sabut adaptar molt bé al camp, crec que com a local en aquest camp canvien totes les coses que havíem fet fins ara, aleshores això ara és una història diferent i caldrà que ens hi comencem a posar ràpid perquè avui era un partit per disputar més i inclús per guanyar més gols de diferència i quasi que no diré que han patit, però tampoc no hem estat relaxats fins al final. Bé, tu has dit, però doncs, per què aquesta manca d'adaptació al terreny de joc? Bueno, perquè estem acostumats a jugar amb un ritme, a jugar amb una intensitat que ens ho portava al camp i aquest camp cansa molt més, en aquest camp s'ha de jugar amb molta més tranquil·litat, no és qüestió de saber-ni més o saber-ni menys, els nostres jugadors ja saben jugar també en aquest camp de futbol, però el problema és que estem acostumats a tindre accions molt ràpides i la veritat és que ens ha faltat una mica de serenitat, de paciència i crec que haguéssim pogut disfrutar molt a la segona part, però en tot cas, torno a dir, victòria 3-0 i a totes les categories, i aquesta costa molt guanyar un partit amb tanta solvència, aleshores tampoc no hem de ser crítics, crec que hem d'estar contents per aquesta gran victòria. Bé,